Per primer cop li hem parat els peus a Endesa i a l'oligopoli energètic en aquesta ciutat, que els hi hem posat multes milionàries per fer talls de subministres, que hem aturat 17.000 talls, 17.000 talls que volia fer Endesa, aquest Ajuntament els ha aturat en els barris i que, a més, hem generat finalment una alternativa per poder desconnectar d'aquest oligopoli avariciós, corrupte, i hem pogut desconnectar gràcies a una elèctrica pública, que és la més gran de tot l'Estat, que ara mateix ja autoabasteix a la ciutat de Barcelona amb energia verda i que a poc podrà arribar a totes les famílies de l'àrea metropolitana.